ara sortiran les ambaixades passejant, inclòs de la música final, i aleshores una li diu, bueno, al final la vida continua, et fas gran, coneixes coses que mai havies vist, tens un compromès, te trobes de color de rosa, et cases, tens fills... Això és de part, els que t'han posat per la pàgina. Sí. Però jo crec que això hauria de ser també perquè les aves estan com passejant, com si estiguessin com per la Rambla, passejant les ballarines i els altres. Nosaltres no sortirà, s'iniciaran de música així, abans d'acabar. I